Amb música ha celebrat Onco Vallès aquest dimecres a la tarda la seva habitual festa del Nadal. La Sala Tarafa ha acollit un acte amb què l'associació vol felicitar les festes a tothom. La música ha omplert la sala de la mà de la Big Band de l'Escola de Música Combo, dirigida per Mac Dosaigües interpretant Nadales. També ha participat el grup de teatre Mandala del taller terapèutic d'expressió emocional d'Onco Vallès, que han representat fragments de poemes de Nadal ambientats per un pessebre vivent. Després de la representació teatral s'ha ofert la tradicional torronada. Pronto.